estat d'aquí al barri i posar en comú el que havíem estat fent durant el confinament. Llavors també la idea era veure'ns les cares i pues això. Vinc en nom de Ruderal. Hola, soc Alfredo del comitè de vaga de lloguers. Assemblea de joves. Bueno, jo soc la Marina del sindicat. Som de la Comissió de Cures de Persones Vulnerables. Som la Júlia i el Jordi, venim de l'Assemblea de Vallcarca. Bàsicament som un grup de veïnes que ens vam reunir amb la incomoditat i com la incertesa aquesta de si és una feina que hauríem d'estar fent nosaltres o no, perquè nosaltres entenem que no hauríem d'estar fent aquesta feina, però érem conscients que no podíem deixar les nostres veïnes enrere. I pels que no ho sapigueu, el sindicat és un col·lectiu que funciona al barri neix fa uns 3 anys i l'objectiu és lluitar contra l'especulació i la gentrificació al barri amb suport mutu y acción directa. Nos hemos autoorganizado antes del confinamiento para apoyar a las personas vulnerables que tenían dificultades. De demostrar que hi ha formes diferents de viure, de que volem un barri que no estigui ocupat por el alquiler, los edificios de Núñez y Navarro y demás. La preocupación principal nuestra era que no quedaran excluidas situaciones de exclusión social. Actualment estem atenent a unes 72 famílies, que això representarien unes 300 i pico de persones.